i soc joiera. Bueno, aquí la Roser m'ha preguntat què és per mi l'art. És una pregunta un tant difícil. Per mi seria com plasmar, transformar imaginació, sentiments en diversos materials. L'Olga ens va obrir el seu taller sense cap inconvenient. Ella es dedica a la joieria. Ha creat diverses col·leccions de peces, decoracions, joies i mil coses inimaginables. Les seves mans són or. A través d'elles, crea tot el que fa. A part d'explicar-nos diverses tècniques, ens va ensenyar pas a pas la creació d'un anell, que ara veurem. Ja que és artista, vaig atrevir-me a entrevistar-la i preguntar-li la seva opinió sobre l'art, la creativitat i la joieria. Jo crec que sota el criteri de l'artista, i perdó per l'expressió, tant se me'n fot el que opinin els altres. Simplement que tu plasmes allò que tu creus o que tu... Això, el que he dit abans, que la teva imaginació és capaç de transmetre. No sempre que faig peces són art. O sigui, unes aliances llisses no és art. Una altra cosa que pot ser molt maco a vegades és transformar els metalls en algo bonic, però això no vol dir que tingui que ser art. O sigui, per mi art és quan em deixen volar i em deixen fer el que a mi em surt, no el que m'encarreguen. O a vegades quan em diuen tu mateixa, fes el que vulguis, doncs per mi això sí, no? O sigui, és transmetre això que la imaginació et deixa córrer. Els primers passos per la creació de l'anell van ser fondre, netejar i modelar. La joieria, sovint, va acompanyada del foc i productes químics. Aquí podem veure com s'està fonent el metall i, finalment, com queda la peça. Un tub que, tot seguit, després d'haver-lo netejat amb àcids i esperat que refredés, toca donar-li forma, escollint un d'aquests diferents forats per poder-lo modelar amb la màquina. Doncs ara vaig a tallar la barra perquè com que no la necessitaré tota i mai sé quins gruixos en la pròxima peça puc necessitar, per això tallo. Aquest procés, com tots els altres, no dura només el temps que veiem, dura molt més, ja que es va modelant a poc. Ara ja tenim el tub de la mida que volem. Però això no és una joia encara. Després de tallar i acabar de definir més mides, com ja veiem, toca picar, donar més forma i cremar. Comença a tenir bon color. Mentre esperem que refredi, l'Olga ens dona la seva opinió sobre la creativitat. Penso que tothom és capaç de ser creatiu. El que passa és que a mesura que anem creixent tenim més pors i aquesta por és la que ens frena la creativitat. I sempre dic que l'amor se la tens amb els nens. Els nens no tenen por, expressen allò que volen, sense pensar si està bé, malament, si és ètic, no ètic, si queda bonic o si queda conjuntat. El que passa que a mesura que va passant el temps, doncs tothom anem tenint pors i aquesta creativitat ens frena molt aquesta por que tenim. Però jo crec que tothom som capaços de ser creatius. Ara podem seguir treballant amb l'anell. Toca agafar mides, acabar de donar forma, llimar i polir. A part d'aquests passos, n'hi ha molts més, i la versió final de l'anell encara s'està tramitant. L'Olga, com que és el seu dia a dia, no n'és tan conscient com nosaltres de la màgia que fa amb les seves mans. D'un metall en fa una obra d'art. Segons diu, tothom pot fer-ne alguna cosa del seu talent. Només ens hem d'atrevir, deixar les pors de banda i provar-ho. Segurament, tampoc en som conscients del que realment se'ns dona bé. Tots som art, ho en tenim, només falta explorar-lo.